Nosaltres vam instal·lar 17 arbres que estaven projectats per vosaltres per ser trasplantats, i això és d'ell. Però després d'un informe tècnic no ens donen gaires garanties de que sobrevisquin cap arbre al tindre de tallar els arrels. Sí, els vàrem tallar, però en vàrem plantar 32 i en millor lloc per a les persones que vulguin disfrutar del parc. Igual que el Parc Pujolet, l'enveja i el millor de la comarca, on l'antic equip de govern va donar permís a terceres persones per talar arbres que estessin una mica decantats. No es van buscar altres solucions, simplement per amiguisme o sense cap informe tècnic que justifiqués el perill emotiu. Tal com he dit abans, nosaltres hi vam talar arbres del Priorat, però sense els informes dels tècnics. I a la vostra, i per la vostra informació, també hem talat 2 arbres més, però no per amiguisme o per tallar. Un al Priorat, que estava podrit de dins i tot